amb aquest tren. Jo vaig dormir amb aquest model, Hola. Hola, ¿qué tal? Bien, aquí. ¿Vaya al viaje o qué? Sí. Hola. Bien. Sí. el telèfon. A veure una foto tots, el xiquet. A veure, i farem una... I en Pol. Mica ja vam fregar tot. Que maco, no? Home, les veies... No, no, és un pas. No hi havia mal. No venim. No, desplegar no n'hi ha cap. Que no em portar les cartes, no? Sí, no és No em portar les cartes del risc. que no veniu. Anem tota la setmana de tot el setge. El veig fill. No veig fill. Mira, vaig trobar la lista. Clar, aquestes màquines no poden gaire, són lentes. Vam veure un munt que no van ser cartes per ser cartes per una lista, igual més o menys, ser cartes cada un i els punts eren diferents. Eren menys punts tot i llavors era guanyar i que els individuals poden... Ya lo sé que estás aquí, pero ¿por qué me mandas para allá? Me han mandado para allá. Ya no estás aquí. I llavors això que és la dreta. Perquè va aquí, veus la pitjor part, aquí és aixecada, mira, veus? Aquí hi ha el dibuix. Para, que estic aquí. Que dejen baixar. Hola, sal. Siempre me lo pasamos por restaurar. Espera, podría. Quiero verlo. Però tu deixo per enviar, Josep, i això dius una vida. Per ser aquesta. Sí, tot això està Quan acabi, mira, enviat, no, que... Vés al lavabo per veure com és. Ahí está, María. Respira, Marc. Igual
Vinga, agafa això. Escolta'm una cosa, el paper... Veuen? Aquí cada seient té el seu número. He de buscar el número... Molt bé, moltes gràcies. Quin teniu, el C? No, anem separades, però bueno, vull dir... 91 i tu qui tens? El 100. Jo el cotxe veia. Sí. Begoña és el B, no? Sí, 34, 35, aquesta finestra, per dormir. Aquella tenen el llit fet. Aquí tenen per tirar l'alarma. Anem a veure el llibre. Anem. Aquí tenien que obrir el llit i allà no, ja els tenien fet. Pues no n'hem És vist. depèn de la categoria. No, no sé què. Hola. Hi havia un cotxe que sí que eren dos. Aquest és el més modest. No tiren cap a l'andana, sisplau. No tiren cap a l'andana, sisplau. Ara aquesta no s'aturarà aquí. Martorell i Sant Vicenç de Calders s'estan realitzant per la via 3. Bueno, ya me